Avui vull parlar de Déu. No, ja... M'has De Déu. portat un problema molt divertit, perquè jo fa molts anys que ho vaig solucionar. Sí. Com jo aquí per el forro. I llavors ens portes aquest Siete tipus de teísmo, John Gray, a Sexto Piso. I, bueno, i aquest senyor s'enreda amb uns lios sobre si la, què és religió, què és el Déu. Creure en Déu vol dir tenir religió. Parla molt d'ètica. Parla molt d'ètica. Perquè, parla de que hi ha religions però... que no tenen Déu. I aleshores jo m'ha fascinat la manera que té ell d'anar traient personatges, per posar exemples d'ateïsmes, que potser probablement el dir set tipus és un tema de posar el número 7 perquè toca un número 1. I llavors, clar, m'agrada molt el llibre en si, sí, el tema em fascina, el tema aquest de com anem creant déus i els déus d'on venen, però m'agrada molt com ell va presentant personatges, alguns molt coneguts, sí, no li costa res parlar de Kant, de Hegel, de Schopenhauer, però de tant en tant posa personatges que diu aquest home no va publicar res, o va publicar un llibre que es va perdre la història, un llibre perdut, és fascinant, que el van trobar perquè va passar de mà en mà, perquè una... I llavors, aquests personatges és quan gaudeixo perquè els va introduint d'una manera molt fàcil, diu aquest senyor va néixer aquí i tal, la seva vida i tal, per arribar cinc paràgrafs després a dir-te el que és important pel llibre de l'ateïsme. Però les vides aquestes, quan les posa a mi és el que més m'agrada, vull dir, trobar personatges desconeguts que tenen una importància... Sí, són personatges desconeguts, o molt poc coneguts i que els donen molta importància, sí. A mi no, a mi m'ha fascinat perquè en el fons és un pamflet i els pamflets m'agraden, perquè és això de... et provoquen, llavors et fan pensar i busques alternatives i busques exemples paral·lels i contraris i tot això, no? I en aquest sentit el llibre és molt agressiu amb aquests personatges desconeguts que treu, et gira la truita perquè, esclar, citar Kant, citar Plató, citar sí, Sant sí. Pau o Sant Agustí... Sí, a més va des del principi del temps, parla molt del cristianisme i de com tota la filosofia moderna deriva d'aquest monoteisme, vulguin o no, el monoteisme. I que cada vegada que un crea un argument contra la religió, al final està creant una religió nova. Per la seva banda, sí. Nova, i això, com tu em deies, això ja ho havia dit algú abans. Sí. Aquest senyor... Aquest senyor... 13 edicions, Nostàlgia de l'absolut. És a dir, diguéssim que els humans en general necessiten un déu. I llavors quan moren els déus que coneixem en creem de nous. La teoria del llibre del Gray és que sempre tot això sempre es fa a partir del monoteisme. És a dir, volem matar el déu monoteista. El llibre és molt occidental, Cita les filosofies orientals, però se cita molt. I m'ha fet molta gràcia també, perquè ja he dit que aquest tema m'agradava, perquè fa un parell d'anys va sortir un altre pamflet, ja he dit que m'agradaven els pamflets, del Peter Atkins, Indagaciones en científico acerca de las grandes cuestiones de la existencia. I aquesta és la primera religió tea que ell cita aquí, que és el cientificisme, és a dir, el científic està tan convençut de la seva intel·ligència que solucionarà, donarà resposta a tots els misteris de la vida. Però no crear una ètica, o sí? No, una ètica no. Però estem parlant de Déu o estem parlant d'ètica? L'ètica ve de Déu. O no? Mm. Siete tipus de teísmo, John Gray, Sexto Piso... N'hi ha per hores, I tota la resta que hem citat.